Pues, com t'ha l'examen de català? A mi molt malament, però algo ho he fet bé. Era un examen de lèxic, no? Sí, Diré que em van prou bé, espero que hagi aprovat, però tu sabes que no. Si no has dit dos barbarismes, no fa què? 30 segons. Ho has sentit? La primera paraula que he fet servir ha estat pues, quan la conjunció que fem servir per parlar allò que precedeix és doncs. Pues és un barbarisme, com també ho és algo. El terme correcte per parlar de quelcom és alguna cosa. Algo és un castellanisme. però com? Amb qui estàs parlant? Això és irrellevant. Del que hem de parlar ara són les teves notes i els teus hàbits d'estudi. Si segueixes així, els seus resultats seran una basura. Basura? Com que basura? Pobre ignorant. No sap que per referir-se a la brossa o als objectes no desitjats no diem basura, diem brossa o escombraries. Laia, amb qui estàs parlant, no? Però si no hi ha ningú allà amb qui estàs parlant. No tenim temps, hem de dir l'eslògan. Clar. El català correcte, passa'l!